Benvingut a una terra de distàncies curtes i rutes llargues, amb poques hores entre les onades de la Mediterrània i els cims del Pirineu. De l'arròs del Delta a l'anxova de l'Escala, de les muntanyes de Prades al Montseny frondós. Benvingut a un país petit per viatjar, però enorme per descobrir, fet d'aigua i vent, de foc i neu, de pedres d'història mil·lenària i paisatges per badar durant hores. Camins on s'aturen els rellotges i tants racons per descobrir. El plaer d'agafar el camí més llarg i endinsar-se a la carretera secundària. Mira amb ulls nous al teu voltant. Valls, muntanyes, rius i camps, campanars i cellers, l'horta i el secà. Tasta la gastronomia més admirada, olora els fruiters de tots els colors. Admira un patrimoni atresorat durant segles i tradicions que passen entre generacions. Benvingut a una gran aventura al costat de casa. Benvingut a un viatge ple de viatges. Benvingut al Gran Tour de Catalunya.